Molt bé, doncs, molt bona tarda a totes i a tots. Benvinguts a aquest ple de la Corporació del dia 30 de gener. Excusar en primer lloc el senyor Adelino Macías i començarem amb un minut de silenci, malauradament. Bona tarda a totes i a tots, regidors, regidores, ciutadania present a la sala i que ens escolteu des de casa a través dels nostres mitjans municipals. Comencem l'any amb un nou minut de silenci per rebutjar les violències masclistes, LGTBI-fòbiques. Vam acabar el 2024 demanant que aquests dies de festa no fossin l'excusa per perpetrar comportaments de violència masclista que no deixen de créixer any rere any. A l'últim ple, la xifra que vam donar de dones assassinades eren de 90 dones. Des del ple fins avui, des d'aquest ple fins avui, han sigut assassinades 8 dones, 4 en aquest primer mes de l'any que encara no ha acabat. Tot just ara, fa un any que vam començar a fer aquests minuts de silenci. Per tant, tal com vam fer-ho el 2024, el 2025, tornem a rebutjar i a condemnar rotundament tot acte de violència masclista i reclamem canvis perquè no haguem mai més de tornar a iniciar així un ple municipal. Amb aquest minut de silenci volem recordar a totes les dones i víctimes. No esteu soles, seguirem aquí reclamant i fent tot el possible perquè el 2025 estigui lliure de violències, lliure de dolor, lliure de masclisme i lliure de LGTBI-fòbia. Ara sí que els convido a que ens acompanyin en aquest minut de silenci. Comencem, doncs, amb l'ordre del dia del ple. De la part resolutiva d'alcaldia tenim l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 14/2024. Alguna qüestió respecte a l'acte? Doncs la donem per aprovada. De la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals, el primer punt és la modificació del règim de dedicació i retribució de càrrecs electes, personal eventual i personal directiu. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Aquest punt correspon a la modificació de les dedicacions i retribucions de càrrecs electes, personal eventual i personal directiu. Bàsicament correspon a l'adequació salarial fruit d'una reorganització de competències realitzada pel cessament del senyor Adelino Macías en favor dels regidors i regidores que assumeixen les competències i funcions que l'anterior regidor tenia delegades. En el cas de la regidora Jessica Jiménez, que fruit de les noves competències delegades de canvi climàtic i transició energètica, modifiquem el règim de la seva dedicació, que era d'un 60% i passa a ser un 75%. La resta de regidors i regidores afectats corresponen a la distribució de les responsabilitats de presidències d'àrea, portaveus i la suplència de portaveus, alhora que la correcció d'aquesta consignació entre els dos regidors afectats pel canvi de dedicació que es va produir al mes de novembre i que per error en el seu moment no s'havia resolt. El tercer punt d'aquest expedient també incorpora la renúncia expressa sobre l'aplicació de l'increment del 0,5% de la nòmina de l'equip de govern format pel cos electe, personal eventual i personal directiu aprovat al ple del 18 de juliol, que, com ja recordaran, el decret llei del 4/2024 va preveure l'increment salarial del 0,5%
pels funcionaris públics aplicant l'augment de l'IPC, i el ple de l'Ajuntament, com deia el 18 de juliol, va aprovar la incorporació d'aquest percentatge del 0,5 per tota la plantilla a partir de l'1 de gener de 2025 en caràcter retroactiu de 1 de gener de 2024. Aquesta renúncia als salaris de govern del 0,5% potser sembla poc significativa, però suposa un estalvi de 7.300 euros en les anualitats 2024-2025 i es sumaran a la renúncia anunciada per l'alcaldessa de l'equip de govern i cos directiu de l'augment previst de l'IPC per l'any 2025. Aquesta reducció sumada a l'estalvi de les nòmines de l'equip de govern a conseqüència de la reorganització municipal suposa un estalvi per l'Ajuntament de més de 47.000 euros, donant compliment així al compromís del govern anunciat el mes passat per l'alcaldessa. Sent coherents amb les mesures d'estalvi que hem d'aplicar en un moment de la crisi econòmica, sent l'equip de govern els primers en aplicar-se algunes de les mesures d'estalvi necessàries per tal de sortir d'aquest pla de sanejament. Gràcies. Paraules? Té la palabra el señor Kevin Romero. Endavant. Sí, no, simplemente para reafirmar lo que ya le comenté en el pleno pasado cuando usted anunció esta medida, que me parece una medida populista, porque en realidad el ahorro total que va a suponer eso no supone prácticamente nada en un presupuesto que en este último año ha superado los 50 millones de euros, y yo les invitaría a reducir ese hasta un 28% en alguno de los casos que se subieron ustedes el sueldo al inicio de este mandato en junio o julio de 2023, si no recuerdo mal. Como digo, en alguno de los casos subió hasta un 28% respecto al mandato anterior, y creo que esa sí que sería una muy buena medida volver a esas cifras de junio de 2023. Com que em fa la pregunta directament a mi, li responc jo. Ja li vaig comentar, senyor Romero, de que les retribucions dels electes de l'equip de govern penso que són les adequades, s'han d'ajustar també en funció de les nostres funcions i delegacions. Ho vam estar comentant a la Junta de Portaveus i penso que tots els electes, tots els regidors i regidores de l'equip de govern, amb la seva dedicació i el seu treball del dia a dia, tenen el sou més que guanyat. Qualsevol augment que hi hagi, doncs també penso que ha de ser per tothom, i també ja li vaig comentar al ple de l'anterior mes. És veritat, és una quantia que no és molt gran, evidentment no ens equilibra les finances municipals, però sí que també li vaig comentar que és una quantitat de diners suficients que això ens permet, per exemple, portar un programa d'infància. Benvingut. Pensi que estem retallant, estem reajustant, estem repensant i ho fem a l'euro. Per tant, quasi bé 50.000 euros és una quantitat simbòlica, però suficientment representativa com perquè també hi hagi aquest esforç que haurem de fer també en altres sentits i, donant exemple, som nosaltres els que comencem per fer-ho. Per tant, li vaig contestar i li torno a repetir aquí el mateix que ja li vaig dir en el seu moment. Molt bé, doncs portem el punt a aprovació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i l'abstenció dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Vox i Grup de Ciutadans. Passem al següent punt, que és l'aprovació de les tarifes del servei de taxis pel 2025. Té la paraula el ponent. Sí, gràcies. En aquest punt el que es tracta és de l'aprovació de les tarifes del servei de taxi per l'any 2025 a Santa Perpètua i els municipis que formen part de l'acord de prestació conjunta del servei de taxi del Vallès Occidental i el Vallès Oriental. En aquest cas es va sol·licitar per part del col·lectiu de taxistes un increment del 2,9% en les diferents tarifes, tant la tarifa 1 com la tarifa 2, en funció dels horaris i si són festius o no. I, per tant, el que demanem en aquest punt és que s'aprovin aquestes actualitzacions. Paraules? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions?
La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans, i les abstencions dels grups municipals Popular i Vox. I passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 1/2025. Té la paraula el ponent. Sí, aquesta primera modificació de crèdit d'aquest 2025 és una modificació de crèdits al pressupost municipal per ajustar les dotacions econòmiques segons les diferents necessitats que tenim actualment i les prioritats del municipi. Això implica fer un canvi de diners entre diferents partides del pressupost sense afectar el funcionament dels serveis. Aquest ajust pressupostari assegura que els recursos municipals es destinen de manera eficient i on més són necessaris. I és, com ja sabeu, un procés habitual per tal d'adaptar-se a les necessitats canviants del municipi. Paraules? Passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Vox i Grup de Ciutadans. Passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local i el primer punt de l'ordre del dia és la modificació de representants de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública. Té la paraula la regidora. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom, que ens escolteu per les diferents vies de comunicació i els que esteu aquí avui, aquesta tarda amb nosaltres. Com a antecedents, es posar que en data 20 de juliol del 2020 es va constituir l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública, la MEP, una entitat que tindrà per l'objectiu impulsar la titularitat, la propietat i la gestió públiques de les xarxes de distribució d'energia elèctrica, desenvolupar accions per promoure una transició energètica cap a un model energètic que sigui just, democràtic i sostenible, i així també com assessorar els municipis que tinguin aquests mateixos interessos. En sessió ordinària del ple de l'Ajuntament del 29 d'octubre del 2020 es va adoptar l'acord de sol·licitar l'adhesió d'aquest Ajuntament cap a la MEP. El 23 de febrer, l'Assemblea General es va adoptar l'acord d'incloure aquest Ajuntament com a membre de la MEP. D'aquesta associació era representant fins al desembre del 2024 el regidor senyor Sergi Hernández com a regidor de Transició Energètica i Canvi Climàtic. El decret 2024/4033, de data de 12 de desembre del 2024, va efectuar una sèrie de delegacions especials en les que s'atorgaven unes competències a diferents regidors i regidores. En aquest sentit, a mi mateixa se'm va atorgar la competència de gestionar la regidoria de Canvi Climàtic i Transició Energètica. És per aquest motiu que presento a aprovació al present plenari la proposta de modificar el representant de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública, deixant per tant de ser Sergi Hernández a ser jo mateixa juntament amb l'alcaldessa i les representants, posant tota la meva il·lusió en aquest nou projecte que em permetrà desenvolupar unes noves competències amb l'objectiu de continuar cuidant el nostre medi i la nostra casa i representant a tots els veïns i veïnes del municipi, un municipi que es caracteritza per fer polítiques sostenibles. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Paraules? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans. Passem al punt 3.2, que és el darrer punt d'aquesta comissió, que és l'aprovació de la numeració del carrer Pablo Ruiz Picasso 44, indicant les diferents escales A, B i C. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. En data 9 de maig de 2024, la comunitat de propietaris de Pau Picasso Bloc 4 exposa que l'edifici conegut com a Pau Picasso 4 està format per les tres escales A, B i C, però el número 4 té el seu origen en la construcció de l'edifici Bloc 4. I amb el pas del temps, de manera errònia, el número 4 s'ha quedat instaurat com si sigués el número del carrer, que no és així i això provoca molts problemes i confusió tant amb el carter com amb les empreses de paqueteria i inclús ambulàncies que equivocadament s'han anat al número 4, en aquest cas al Col·legi Públic Bernat de Mogoda, que té com a adreça carrer de Pablo Ruiz Picasso 24.
Per tot això, es sol·licita, en compliment de l'acordat de les Juntes Generals de les 3 comunitats de propietaris, que se li atorgui un número de policia que correlativament li correspongui al carrer de Pau Picasso o Pablo Ruiz Picasso, respectant la coexistència de les escales. Per tot això, es sotmet a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local l'adopció dels següents acords per part del ple municipal. Primer, aprovar que el bloc 4 del polígon residencial de Camp Folguera o pla parcial de Camp Folguera, situat a la parcel·la cadastral acabat amb 28S, amb diversos immobles en sistema de divisió horitzontal per evitar confusions amb els altres edificis, sigui carrer de Pablo Ruiz Picasso 44, indicant les diferents escales A, B i C. Segon, notificar aquesta resolució a la comunitat de propietaris de la finca objecte de numeració. Tercer, comunicar el present acord i transmetre un exemplar del plànol a l'Oficina del Servei de Correus Municipal, al Registre de la Propietat i a tots els departaments de l'Ajuntament afectats. I darrer i quart, remetre certificació del canvi a la Delegació Provincial de l'INE. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Alguna paraula? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem a l'apartat de mocions. La primera moció es la moción de apoyo a la democracia y el respeto a los derechos humanos en Venezuela y de condena al régimen dictatorial de Nicolás Maduro. Té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant. Gracias, alcaldesa. Hoy traemos a este pleno una moción de condena al régimen de Nicolás Maduro, un régimen que ha dado un paso más en su deriva autoritaria al autoproclamarse presidente, ignorando los resultados electorales que dieron la victoria a Edmundo González. Esta acción no solo vulnera los principios democráticos, sino que pisotea la voluntad de millones de venezolanos que, a pesar de la represión y las amenazas, decidieron acudir a las urnas para expresar su deseo de cambio. La situación en Venezuela es insostenible y hablamos de un país sumido en una crisis humanitaria sin precedentes. Escasez de alimentos y medicinas, inflación descontrolada, represión política y una migración masiva forzada. Hablamos de familias separadas, de familias rotas por culpa del régimen de Nicolás Maduro, de jóvenes sin futuro y de un pueblo que grita por su libertad. Mientras esto ocurre, he de reconocer que me resulta vergonzoso que desde nuestro propio ayuntamiento haya quienes defiendan, justifiquen o simplemente miren hacia otro lado ante esta dictadura. Su gobierno ha demostrado en más de una ocasión una inexplicable afinidad con el régimen de Maduro, señora alcaldesa. Un régimen que encarcela a la oposición, que silencia a la prensa y que convierte el hambre en una herramienta de control político. Hoy les pregunto, ¿qué tienen que decirle a los venezolanos que han buscado refugio en nuestro municipio? ¿Cómo justifican ante ellos su apoyo tácito a un régimen que les ha obligado a dejar su hogar a la fuerza? La defensa de los derechos humanos no admite matices ni excusas ideológicas. Esto no va de ideología. Ya lo dije aquí en otra moción similar que estuvimos debatiendo. O se está del lado de la libertad o se está del lado de la opresión. Nosotros elegimos siempre estar al lado de la libertad. Por eso exigimos que este ayuntamiento condene sin ambigüedades la autoproclamación de Maduro, que reconozca los resultados electorales que dieron la victoria a Edmundo González y que se comprometa a apoyar a los venezolanos que claman libertad. Eso es lo que pide esta moción. Esto no es un asunto de política internacional lejana. Nos afecta directamente. Cada venezolano que vive en nuestro municipio, cada venezolano que vive en nuestro país, es un recordatorio de lo que ocurre cuando una dictadura se instala en el poder. Y no podemos permitir que su sufrimiento sea ignorado o, lo que es peor, justificado. Hoy tienen ustedes la oportunidad de rectificar, de demostrar que este ayuntamiento defiende los valores democráticos. Y también he de decir al Partido Socialista que no os equivoquéis, que nunca es buen momento para dejar de apoyar la libertad y la defensa de la democracia y los derechos humanos. Gracias. Paraules?
Té la paraula el senyor Sergi Hernández. Senyor Romero, el populisme, la demagògia, la postveritat o la informació sesgada és l'autèntic perill de la democràcia. No d'un país, sinó de tot el món. Jutjar, mentir, bombardejant constantment contra un país o un govern és una pràctica molt habitual de la dreta. De fet, ho veiem cada dia contra el govern progressista del nostre país. La dreta no suporta que governin els interessos de la classe treballadora i es desenvolupin polítiques d'interès social i progressió de drets. Senyor Romero, la democràcia es cultiva respectant, no interferint en els sistemes electorals, no exercint bloquejos econòmics que condicionen el desenvolupament d'un país. La democràcia és respectar les decisions d'un país malgrat no ens agradin. La democràcia és estar preparat per treballar des d'una posició de respecte entre iguals amb els representats escollits per als pobles. Tinguin l'orientació política que tinguin, sempre que respectin, evidentment, el dret internacional i els drets humans, com és el cas de Venezuela. Senyor Romero, els problemes de Venezuela els resoldran els propis veneçolans. La resta només podem respectar a un poble legítim en el seu dret d'escollir el rumb polític que consideri. Ja que vostè ja es pren la llibertat d'acusar-nos de defensors de dictadures, si de veritat li importa la democràcia, el convido a posicionar-s'hi davant de règims dictatorials, aquests sí que amb inexistència d'eleccions, que vulneren sistemàticament els drets de les dones o de la vida de les persones. Però que curiós, a diferència de Veneçuela, les seves economies són liberals i no socialistes. I per tant, vostè, el seu partit i la dreta, oh sorpresa, mai condemnen. Refermant el nostre argument que, com és evident, per la dreta la democràcia només val quan guanya els interessos empresarials, liberals i dels poderosos i burgesos. Per aquestes raons, evidentment, votarem en contra. Passem a votació la moció. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? La moció ha estat rebutjada, no haver obtingut els vots en contra dels grups municipals de Santa Perpètua, En Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes de Catalunya i els vots a favor dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans. Passem a la següent moció que presenta, és moció ante la crisi habitacional i de la vivienda. Té la paraula el representant de Vox. Endavant. Buenas tardes, muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues según recoge el Plan Local de Habitatge, las viviendas de protección oficial, en las últimas décadas, en nuestro municipio han sido muy pocas. A fecha del 31 de diciembre solo había 398 viviendas de protección oficial. Según el IDESCAT, en 2023 se inició la construcción de 37 viviendas en Santa Perpètua. De ellas, ninguna eran con protección oficial. En ese mismo año, solo se acabaron de construir 42 viviendas en nuestro municipio. De todas ellas, solo una era de protección oficial. El precio medio de una vivienda en Santa Perpètua se situaba en 202.202 euros en 2021. Según nuestro Plan Local de Habitatge. Según el portal inmobiliario Idealista, el metro cuadrado en diciembre de 2024 en nuestro municipio están en 1.895 euros. El mencionado plan menciona los problemas identificados en Santa Perpètua que conllevan exclusión residencial, tales como la dificultad de acceso a una vivienda o a las dificultades de pagar la vivienda. Por todo ello, consideramos fundamental una política por parte de las administraciones, también las locales, como es el caso de este ayuntamiento, dirigida a incrementar y mejorar el parque de vivienda social y tomar las medidas pertinentes para facilitar el acceso a la vivienda, así como instar a la Generalitat y al Gobierno de la Nación a llevar a cabo aquellas reformas legislativas para facilitar el acceso a las viviendas y la protección del propietario. Yo sé que, sé que no van a votar a favor de esta moción, no por el simple hecho de que les guste o no les guste, es simplemente por el hecho de que la presenta Vox. Y es así. Yo sé que no la van a... Aunque sea favorable al ciudadano, ustedes prefieren
no votar y darle ese voto a la extrema derecha, como dicen, y prefieren estar más por su ideología que por los derechos de los ciudadanos. Muchas gracias. Paraules? A veure, senyor Kevin Romero, senyora Julia González. Mira. Molt bé, té la paraula el senyor Kevin Romero. Gracias, alcaldesa. Mire, yo creo que al final, o sea, lo comenté en la Junta de Portavoces, yo creo que coincidimos todos en que el problema de la vivienda es un problema de todos y que es un problema que tenemos que atajar a todos los niveles, también a nivel político, porque somos los que tenemos las herramientas para poder solucionarlo. Pero su moción tiene cosas que nosotros no podemos apoyar. Primero, porque defiende medidas intervencionistas. Nosotros no estamos a favor de esas medidas intervencionistas como defiende la izquierda. Y segundo, porque como todo lo que hace Vox, echa la culpa del problema de la vivienda a la demanda extranjera. Dice literalmente, aumento indiscriminado de la demanda extranjera que produce un efecto multiplicador de los precios, generando una tendencia alcista inalcanzable para los españoles. O sea, al final le echa la culpa de todo a los extranjeros, cuando los extranjeros no tienen la culpa del aumento del precio de la vivienda. Entonces, yo creo que ustedes lo que tienen que hacer es, ven cuál es el problema, pero tienen que intentar encontrar unas soluciones que realmente se ajusten a la realidad y no señalen directamente a un grupo de personas que por razones distintas tienen que venir a nuestro país. Senyora Julia González. Gracias, alcaldesa. Desde nuestro partido votaremos una abstención porque hay puntos que son innegociables, porque no todos los emigrantes son malas personas y entendemos que no se pueden discriminar. El Partido Popular ha defendido históricamente un enfoque menos excluyente en este aspecto, enfatizando la ayuda de los colectivos más necesitados, sin importar su nacionalidad y siempre que cumplan los requisitos legales de residencia. Gracias. Senyor Pere Garcia. Gràcies, alcaldessa. Bueno, coincidim plenament amb l'exposat amb el Kevin que tots volem lluitar per una vivenda digna i una vivenda que sigui assequible per tothom, però quan vostè fa aquesta càrrega contra la immigració, jo li pregunto per què no fa la càrrega contra els fondos buitres de dreta, Senyor Delgado, perdoni, senyor Garcia, li demano, sisplau, que no hi hagin comentaris. Vostè ha tingut el seu moment, vostè ha fet la seva exposició i ara tenen el mateix dret la resta de portaveus d'aquest consistori. Per tant, demano que es respecti les paraules de la resta dels regidors i regidores. Com m'ha tallat, torno al tema dels fondos buitres, que m'agradaria que vostès parlessin dels fondos buitres, que són els que han creat un problema de vivenda grandiós, gestionat per la dreta i ara recolzat per l'extrema dreta. A més, moltes de les coses que vostè aquí indica amb aquesta moció ja s'estan fent en aquest Ajuntament. I a més, sí, vaig a ratificar-le una cosa. No votarem cap proposta que faci Vox perquè totes són contra la immigració, totes són xenofòbiques i no estem en aquest sistema. O sigui que queda claríssim, el nostre grup votarà que no. Té la paraula el senyor Sergi Hernández. Endavant. Estic molt d'acord amb la resta dels portaveus dels diferents grups municipals. Vostè ha fet una intervenció política allunyada de l'extremisme extrem i la contundència que té el redactat. No s'indigni, senyor Santiago, és així. Vull dir, sembla que està fent una defensa política d'una moció que vostè proposa i que sembla que no se l'ha llegit, perquè realment la moció és extremadament extremista. Votaremos en contra de la moción que presenta porque a pesar de que coincidimos en que evidentemente existe un problema de acceso a la vivienda, es evidente que
usted y su partido mantienen su particular visión del mundo, donde mezclan su habitual discurso de culpar a los inmigrantes de hasta cuando uno se moja, cuando se mete en la playa, con un profundo desconocimiento e ignorancia del funcionamiento, recursos y requisitos de la administración pública y de los recursos de vivienda que se disponen. A todo esto es evidente que en ningún caso queremos sumarnos a un posicionamiento xenófobo de un partido como Vox, que por otra, a pesar de que les preocupa el acceso a la vivienda, ustedes se encuentran torpedeando y votando en contra constantemente, tanto en el Congreso como en los parlamentos autonómicos, de todas las medidas sociales que impulsan o han impulsado los diferentes gobiernos para hacer frente desde un punto de vista de interés social para mejorar el acceso a la vivienda. Por lo tanto, asumen ustedes una enorme contradicción a la práctica. Como ya le dijimos en la Junta de Portavoces, le ofrecimos que si de verdad quería usted posicionarse ante la crisis habitacional y dado que esta moción no recibiría el apoyo, la pudiera usted retirar e impulsáramos conjuntamente un posicionamiento desde la Junta de Portavoces, como hemos hecho en otras ocasiones donde diferentes grupos municipales hemos trabajado conjuntamente un posicionamiento de consenso y además muy bien elaborado. Evidentemente, señor Santiago, no apoyaremos esta moción. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots en contra? No. No. El ROM, señor... No lo dejamos. Le aplicamos las mismas normas que nos aplicamos todos. Per les mocions, el portaveu del grup municipal que presenta la moció té 5 minuts, vostè ha tingut el seu espai, i la intervenció dels grups que no li donen suport com a màxim 2 minuts. Això és el que diu el ROM i això és el que apliquem. Passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Senyor Delgado, voti. La moció ha estat rebutjada, no ha obtingut els vots en contra dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, les abstencions dels grups municipals Popular i Ciutadans i el vot a favor del grup municipal de Vox. Passem a la tercera moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana per l'assoliment d'un nou model just de finançament local. Té la paraula la regidora. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Jo sí que em cenyiré a llegir la moció. De la mateixa manera que Catalunya necessita un nou finançament singular i just que acabi amb el dèficit fiscal, els municipis també necessiten un nou finançament i poder disposar de més recursos per ser administracions funcionals i útils. Així ho reflecteixen les dades. Les entitats locals catalanes són les més mal finançades de l'Estat. A més, amb el retorn de les regles fiscals, les administracions locals tornen a tenir condicionat l'accés als seus romanents. També segueixen centralitzant el marge de dèficit, mentre que l'Estat es reserva per ell mateix el 2,2%, la Generalitat el limita fins al 0,1% i el món local exigeix un superàvit del 0,2%. Tot plegat sota un marc normatiu que impacta negativament en el municipalisme. Atès que es constata un finançament del món local insuficient i obsolet per poder atendre les necessitats de la ciutadania, es reivindica la necessitat d'un nou model de finançament dels ens locals que asseguri el compliment del principi de suficiència financera. Per totes aquestes raons, els grups municipals sotasignants proposen al ple municipal de l'Ajuntament de Santa Perpètua l'adopció dels següents acords. Primer, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a treballar conjuntament amb les entitats municipalistes una proposta de bases del nou finançament local de municipis i consells comarcals i instar el Govern de l'Estat a impulsar aquesta reforma estructural de la hisenda local catalana en què se li reconeguin les competències exclusives en la legislació local i superi l'actual model obsolet i injust. Segon, instar el Parlament a que, d'acord amb les entitats municipalistes, treballin una nova llei de governs locals i de finances locals de Catalunya que ha de permetre donar resposta a les necessitats del món local. Tercer, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a donar compliment als acords aprovats 312/14 i 7/15, incrementar la dotació de la propera convocatòria del Pla d'Únic d'Obres i Serveis de Catalunya pels anys 2025 i 2028 amb un mínim de 600 milions d'euros per a aquest període quadriennal. Quart, instar el Govern a completar el pagament de fons de cooperació local a tots els municipis i preparar un increment que tendeixi al 10% per la propera anualitat. Cinquè, instar el Govern a aprovar un calendari de pagament del deute de la Generalitat amb les administracions locals de Catalunya, incloent en els pressupostos de la Generalitat per l'any 2025 la dotació pressupostària suficient per satisfer l'actual deute pendent. Sisè, instar el Govern de l'Estat a que es porti a les cambres legislatives constatar la necessitat de la derogació de la forma definitiva de la LRSAL, atès que limita l'autonomia local i instar també la
la modificació de la Llei d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera. 7è. Instar el Govern a exigir a l'Estat la correcció dels objectius de dèficit assignats a la Generalitat i als ajuntaments, reconeixent el seu pes en la despesa social. 8è. Instar el Govern de la Generalitat a reclamar davant del Govern de l'Estat un fons específic per compensar el canvi de mètode de determinació de la base imposable de les plusvàlues municipals. 9è. Instar el Govern que, mentre no s'aprovi la nova llei de finances locals, es creï un fons de participació de les entitats locals en els tributs de la Generalitat de Catalunya amb la finalitat de garantir la suficiència financera de les entitats locals i potenciar-ne l'autonomia. 10è. Instar el Govern de la Generalitat a elaborar un pla sectorial del Fons de Participació de les entitats locals en els tributs de Catalunya que analitzi la situació financera dels municipis, estableixi prioritats i distribueixi equitativament els recursos de fons de participació. Aquest pla es posarà en marxa o quan prendrà en vigor el nou model de finançament singular. 11è. Instar el Govern també de la Generalitat a recuperar la gestió dels funcionaris locals amb habilitació estatal, en particular els secretaris i interventors municipals, assumint de nou les competències de la LRSAL /centralitzar. I 12è, traslladar aquests acords al Govern de la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Parlament de Catalunya, del Congrés i del Senat i a les entitats municipalistes de Catalunya, l'FMC i la CM. Gràcies. Paraules dels grups? Senyor Delgado, endavant. Muchas gracias, señora alcaldesa. Esta moción que nos presentan persigue crear un régimen de financiación local propio, diferente del Estado, aspecto que se considera inconstitucional habida cuenta que la competencia sobre el régimen local en esta materia corresponde al Estado. Además, estamos ante una materia que no es competencia de este Pleno, sino que ello corresponde, como ya hemos dicho, al Estado. Gracias. Señora Julia González. Gracias, alcaldesa. El Partido Popular cree en un modelo de financiación justo, tanto municipal como estatal, entre comunidades. Pero en este momento no está ocurriendo. El voto de este partido es en contra. Molt bé, doncs passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? La moció és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans, i el vot en contra dels grups municipals de Popular i Vox. Passem a la següent moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes per la sobirania energètica i per sortir de l'oligopoli. Impulsem l'autoprovisió d'electricitat renovable dels ens locals. Té la paraula la regidora. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Últimament no deixem de veure les notícies les diferents catàstrofes ambientals que s'estan donant arreu del món i no massa lluny d'aquí, a València, van veure els resultats devastadors de la Dana. Aquests són efectes causats per l'escalfament global del planeta, que es continua incrementant, i la causa és l'emissió de gasos d'efecte hivernacle procedents de l'activitat humana, que provenen en gran part de l'ús de combustibles fòssils. El canvi climàtic és un fet que cada vegada ens mostra anar més accelerat. L'escalfament global requereix d'una acció immediata i un canvi de paradigma i de gestió, i, per tant, d'una transició de model energètic. Per tots aquests motius, s'han d'elaborar polítiques per accelerar el procés de transició a fonts d'energies renovables, el principal recurs que tenim per mitigar les emissions. La transició energètica ens ha de portar a un nou model de producció d'energia renovable descentralitzat i participat per empreses, ciutadania i amb una presència central de les institucions democràtiques i públiques del país. Els ens locals no podem continuar actuant només com a consumidors. Hem de tenir capacitat per generar la nostra electricitat renovable, per compartir-la i per intervenir en el sistema elèctric distribuint i comercialitzant energia verda. En aquest sentit, cal esmenar que Santa Perpètua és un model d'ajuntament que porta treballant molts anys en aquest aspecte ambiental, desenvolupant polítiques que aposten per l'ús d'energies renovables, que aposten per l'autoconsum i que aquesta energia estigui disponible pels ciutadans. Exemples són les diferents instal·lacions fotovoltaiques, la creació de comunitats energètiques, l'ús compartit del vehicle elèctric, el compliment del PAES, etc. Amb l'objectiu de poder treballar en canviar aquest model actual controlat per l'oligopoli energètic va néixer l'AMEP, l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública, que conjuntament amb l'empresa pública Energies Renovables Públiques de Catalunya, l'Energètica, estan treballant en poder transformar aquesta entitat en un mitjà propi dels ens locals, a fi de donar les eines als ajuntaments per poder desenvolupar l'activitat de generació, subministrament i autoconsum.
És per aquest motiu que, impulsat per aquestes dues entitats, es treballa en instar el govern a continuar la consolidació de l'energètica com a empresa pública de generació i subministrament d'energia renovable i, concretament, a reformar els seus estatuts per permetre l'accés a l'accionariat a les diferents administracions públiques catalanes abans de finalitzar el 2025. És per això que el grup municipal sota signants, compromesos a accelerar la transició energètica i participar en el canvi al nou model i amb l'objectiu de disposar d'un mitjà propi per l'autoprovisió d'electricitat verda, proposem al ple municipal els següents acords. Primer, contribuir des del nostre municipi a accelerar la transició energètica i assolir la sobirania energètica de Catalunya aprofitant els edificis, espais i terrenys municipals per desenvolupar-hi projectes propis o compartits de generació d'electricitat renovable i afavorint l'estalvi i l'eficiència energètica, la mobilitat elèctrica amb l'objectiu que tots els serveis municipals funcionin amb energia verda de proximitat, lliure d'emissions de gasos contaminants. Segons, a fi de complir aquest objectiu, demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya que impulsi i doni suport mitjançant l'energètica i en col·laboració amb la MEP i les altres associacions municipalistes a 1. Realitzar la tramitació i aprovació dels expedients per a la transformació de l'energètica en mitjà propi per subministrament d'electricitat verda als ens locals que encara no disposin d'altres comercialitzadores públiques. Segon, les iniciatives locals per a la transició energètica prestant ajuda tècnica i financera i participant en projectes compartits de generació d'energia renovable que disposin de consens i contribueixin a l'equilibri territorial. Tercer, la gestió de les empreses energètiques locals i les xarxes de distribució d'electricitats públiques i els acords de col·laboració entre elles. Quart, donar difusió als acords adoptats i notificar-los al Govern de la Generalitat de Catalunya, la Direcció General d'Energia, a l'ICANN i a les diputacions i a les associacions municipalistes. I finalment, el punt tercer, comunicar els anteriors acords al Departament de Territori, Habitatge i Transició Energètica de Catalunya, a l'ICANN, a l'Energètica, a la MEP i a les entitats municipalistes de Catalunya. Gràcies. Gràcies, regidora. Paraules? Doncs portem la moció a aprovació, a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? La moció és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes de Catalunya, el vot en contra del grup popular i les abstencions dels grups municipals de Vox i Ciutadans. I passem a la darrera moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes per instar l'aprovació de la reducció de la jornada laboral. Té la paraula el regidor. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Aquesta moció és per donar suport a una demanda històrica del moviment obrer, on des de la darrera reducció a les 40 hores setmanals a l'any 1983, les condicions socials, econòmiques i tecnològiques han evolucionat significativament i on, malauradament, l'avenç social i econòmic produït per la irrupció de la tecnologia i la millora dels processos de producció i laborals no han acompanyat proporcionalment el benestar dels treballadors i treballadores i els guanys econòmics de les empreses. Existeix ara una oportunitat en l'avenç de drets dels treballadors i treballadores impulsat per el Ministeri de Trabajo i Economia Social del Govern de l'Estat amb el consens dels agents socials que representen els treballadors i treballadores, comissions obreres i UGT, que impulsen una proposta de reducció de la jornada laboral a 37,5 hores setmanals. Considerem que aquesta iniciativa és un pas decisiu per la modernització del mercat laboral i la qualitat de vida dels treballadors i treballadores, alhora que altres mesures de control implementades garantirà els drets dels treballadors de sectors on encara existeixen condicions laborals precàries que situen sovint a moltes persones en situacions de precarietat i vulnerabilitat laboral. Situacions que, com és evident, generen desigualtats. Cal promoure, doncs, a través de la regulació legal, la protecció dels treballadors i treballadores com a eina de modernització del mercat laboral i la promoció d'un model productiu més just i equilibrat, com a element més just i equilibrat en les relacions laborals per fer una redistribució més justa de la riquesa que ha produït el desenvolupament econòmic i l'eficiència produïda per la tecnologia les darreres dècades, on recordem que la productivitat entre 1990 i el 2022 ha augmentat un 30%, mentre que els salaris només ho han fet un 11,5%, molt per sota dels increments empresarials, on és evident que els treballadors no s'han beneficiat plenament dels fruits del progrés econòmic. Per tant, aquesta mesura
amb d'altres complementàries, com una nova regulació del registre d'entrada per garantir el control de compliment d'horari, com també la regulació del dret a la desconnexió digital, es pretén promoure una cultura laboral saludable i més justa. Per això proposem al ple: primer, donar suport a l'acord social per a la reducció de la jornada laboral, treballar menys, viure millor, signat per la ministra de Treball i Economia Social i els sindicats de comissions obreres i UGT el 20 de desembre del 2024. Segon, instar el govern de l'Estat a aprovar la iniciativa legislativa en matèria de reducció de jornada, registre horari i dret a la desconnexió d'acord amb el text que adjunta l'acord pactat. Tercer, traslladar els presents acords a la presidència del Govern de l'Estat, al Ministeri de Treball i Economia Social, al Ministeri d'Economia, Comerç i Empresa, als grups polítics del Congrés, Senat i Parlament de Catalunya, als sindicats, comissions obreres i UGT i les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Assemblea Catalana de Municipis. Gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Gracias, alcaldesa. Nosotros, aunque en el fondo creemos que la reducción de la jornada laboral se tiene que dar antes o después para modernizar el panorama laboral en nuestro país, creemos que esto también tiene que llegar desde el acuerdo de todos los actores que participan en esto, desde las empresas, los trabajadores, y en definitiva tiene que ser una cosa consensuada para que sea una transición suave hacia esta reducción de la jornada. Pero no vamos a votar a favor de esta moción porque no deja de ser una moción de autobombo de la ministra de Trabajo, que nace de aquel pique que tuvo con el ministro de Economía, que demuestra una vez más la fragilidad del gobierno de Pedro Sánchez y por lo menos la falta de comunicación entre los socios de gobierno. Té la paraula el senyor Santiago Delgado. Gracias, señora alcaldesa. No son horas de hablar de reducción de jornada laboral cuando España es el segundo país más caro de la Unión Europea en creación de empleo. Dejen de poner trabas administrativas y fiscales a aquellos emprendedores que con mucho esfuerzo intentan crear puestos de trabajo. Dejen de encarecer el empleo y otorguen incentivos fiscales y flexibilidad a las pequeñas, medianas y microempresas. Sus políticas solo traen destrucción del tejido productivo y de miles de trabajos cada mes, mientras cada día aumenta más el gasto político e ideología progre y en llenarse los bolsillos. Una reducción de jornada implicará que muchas familias se vean obligadas a buscar más puestos de trabajo para poder llegar a fin de mes. Las familias españolas ya sufren más la precariedad laboral y la destrucción de empleo, que se verá agravado si se aprueba por ley una reducción de jornada. Con un trabajo no tenemos ni siquiera para llegar a final de mes. Con un trabajo no podemos acceder a una vivienda. Con un trabajo no podemos crear una familia. ¿Cómo pretenden que los pymes no cierren por el momento de costes y garantizar unas condiciones de trabajo dignas reduciendo la jornada laboral? Esto solo hará aumentar aún más la tasa de paro que tanto les gusta maquillar a la ministra de Trabajo. Gracias. Té la paraula la senyora Júlia González. Endavant, regidora. Gracias, alcaldesa. Desde mi formación creemos que es bueno mejorar la jornada laboral, pero creemos que hay que negociarlo, hablarlo y estudiarlo con los diferentes agentes sociales. Y no como se está haciendo ahora, que falta la patronal, la COE, y solo cuentan con los sindicatos, dejando ahora mismo las pymes en un limbo. Nuestro voto es no. Gràcies. Passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? La moció és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes de Catalunya, els vots en contra dels grups municipals Popular i de Vox i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. Molt bé, doncs passem. Enguany tenim un assumpte sobrevingut, per tant hem de votar la urgència. És el punt 5.1. Votem la urgència. Vots en contra? Abstencions? Vots en contra de la urgència? Abstencions? Vots a favor?
Molt bé, doncs l'assumpte sobrevingut, que és el punt 5.1, és l'aprovació de conveni entre l'Administració de la Generalitat de Catalunya mitjançant el Departament de Territori, Habitatge i Transició Ecològica, l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda i l'Ajuntament de Barberà del Vallès per la constitució de la Comissió de la Mobilitat de la B140. El regidor té la paraula. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a totes i a tots. Aquest conveni neix del marc d'un contenciós administratiu que va interposar l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda contra l'aprovació de figures de planejament del municipi de Barberà que plantejaven una rotonda al carrer Obradors i que en aquest Ajuntament considerava que no són necessàries i que podien afectar espais naturals agroforestals de Santiga en punts on el torrent i la vegetació és molt pròxima a la carretera i que tindria un important impacte ambiental innecessari. La jutgessa del tribunal va fer una proposta de mediació via conveni per acontentar a totes les parts. L'Ajuntament de Santa Perpètua va considerar interessant i que l'Ajuntament de Barberà i la Generalitat de Catalunya també han vist bé aquesta proposta. El conveni proposa la creació d'una comissió de mobilitat de la B140 amb els tècnics de respectives administracions i oberts als municipis veïns com a Polinyà i Sabadell. Gràcies. Gràcies, regidor. Paraules? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular i Grup de Ciutadans i l'abstenció del grup municipal de Vox. Molt bé, doncs passem a la part de control. D'alcaldia tenim la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern local. Dir també que agafarà la paraula el senyor Marçal Solà per tal de parlar del decret de pròrroga de pressupostos. Li passaré la paraula per tal de donar l'explicació en aquest ple perquè no ha entrat dins de la relació de decrets que vostès els hi fem arribar cada setmana. Però sí que els hi vam donar a tots vostès, als portaveus de tots els grups municipals a la Junta de Portaveus, perquè crèiem convenient que era en aquest ple i no esperar al ple de febrer per tal de donar compte d'aquest decret. Per tant, li passo la paraula al regidor i després poden fer vostès preguntes sobre aquest decret o la resta de decrets que formen part de la relació. Endavant, regidor. Gràcies. Com deia l'alcaldessa, creiem que és un decret prou important com per explicar-ho en aquest ple, perquè es tracta de la pròrroga de pressupost i per tant, ja un cop presentat aquest decret, ja es pot començar a fer servir el pressupost i tot i que, com dèiem, tot ha sigut molt just i no va poder entrar per aquest ple, doncs entrarà pel de febrer, però ho volíem explicar aquí. Com a resum, el que diu aquesta resolució sobre la pròrroga de pressupost municipal 2025 diu que no s'han pogut completar els tràmits necessaris perquè el pressupost 2025 entri en vigor a partir de l'1 de gener, que d'acord amb l'article 169.6 del text refós de la llei reguladora d'hisendes locals es prorroga automàticament el pressupost del 2024 pel 2025 i que el ple municipal va aprovar un pla de sanejament el 19 de desembre de l'any passat per corregir aquesta situació temporal de desajust econòmic. Aquesta pròrroga s'ha d'ajustar al Pla de Viabilitat Econòmica aprovat garantint la sostenibilitat financera del municipi. Quin és el contingut d'aquest decret? Doncs, per una banda, diu que es prorroga la pròrroga dels crèdits inicials del pressupost 2024 passa al 2025, exceptuant programes que hagin finalitzat. Ajustos i limitacions de despesa per adequar-se al pla de sanejament financer amb retencions de crèdit en aplicacions pressupostàries concretes. La pròrroga del pressupost inicial del 2024 de Mogoda Serveis SAM per al 2025, la pròrroga del pressupost inicial del 2024 del Consorci Urbanístic de Can Filloà pel 2025, la pròrroga de les bases d'execució del pressupost 2024, l'aprovació del límit de despesa no financera marcada en 38.163.097, la fixació del sostre provisional de despesa en termes de comptabilitat nacional en 42.462.258 i la presentació d'aquest decret al ple corporatiu en la propera sessió.
Això de cara al municipi el que implica, el que vol dir és que amb aquesta pròrroga es garanteix la continuïtat dels serveis municipals sense cap tipus d'interrupció. També s'adopten mesures per contenir la despesa pública i evitar desequilibris financers i s'estableix un marc d'estabilitat pressupostària fins que es pugui aprovar un nou pressupost. Aquest resum, per tant, és una mica el que us volíem transmetre, però també el que volíem dir és que sabem que potser no és habitual fer una pròrroga d'un pressupost quan es tenen el suport suficient com aprovar un nou pressupost, però creiem que hi havia un seguit d'avantatges en aquesta estratègia, com per exemple aprovar un pressupost adaptat al pla de sanejament amb el poc marge de temps que teníem a finals d'any. Volia dir prendre decisions que no eren viables, perquè són decisions que reclamen d'un debat i d'un temps de reflexió i d'anàlisi exhaustiu. També prendre aquestes decisions de forma conjunta. Creiem que la manera de treballar correcta en un equip de govern i també en un ajuntament amb l'equip tècnic és prendre decisions de forma conjunta. També repensar diferents projectes, programes, serveis, activitats i també buscar noves estratègies per incrementar els ingressos i sobretot optimitzar els recursos que ja tenim. I, per tant, tots aquests avantatges i d'altres també que en podrem parlar en diferents moments són els avantatges que té aquesta pròrroga. També vam tenir l'ocasió de parlar amb el Partit Socialista sobre l'annex d'aquesta pròrroga de pressupost, als quals agraeixo també l'interès. I, sobretot, m'agradaria acabar fent un agraïment a tot l'equip tècnic de l'Ajuntament, però sobretot en concret a l'equip de serveis econòmics per la seva implicació, a la seva cap i l'interventor i la resta de companys i companyes per la seva implicació que hi ha hagut de forma totalment indispensable en l'elaboració d'aquesta pròrroga i sobretot també als companys i companyes de l'equip de govern per implicar-se d'aquesta manera també en buscar solucions per a aquesta qüestió de desajust econòmic que, com deia, és temporal i que, com s'ha fet en altres moments, en sortirem. Gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Gracias, alcaldesa. La prórroga del presupuesto municipal de 2024 es una decisión que pone de manifiesto la falta de planificación y previsión de su gobierno. Quiero recordar algo muy básico, y es que todos sabemos que el año tiene 12 meses y que el 31 de diciembre siempre llega. Esta fecha no debería coger desprevenida a nadie, a ningún equipo de gobierno, y mucho menos a uno que goza de mayoría absoluta gracias a ese acuerdo con Esquerra. El hecho de no presentar un nuevo presupuesto para 2025, a pesar de tener los votos necesarios para aprobarlo, como usted ha dicho, es una estrategia. Es una estrategia que muestra una mala gestión y una falta de respeto hacia los ciudadanos de Santa Perpetua, porque no han hecho su trabajo. Presentar los presupuestos a tiempo es su trabajo. Desde nuestro grupo municipal ya advertimos en el año 2000, mucho antes, pero en el año 2020, en plena pandemia, que era necesario ajustar las cuentas del municipio mediante un presupuesto a base cero. Un presupuesto elaborado desde la responsabilidad, priorizando los recursos en función de las verdaderas necesidades del municipio. Ustedes, su gobierno, rechazaron esa propuesta y prefirieron seguir con unas cuentas infladas y ficticias. Hoy, la realidad le ha dado la razón a quienes pedíamos en aquel momento realismo y rigor. Esta prórroga presupuestaria no es solo un trámite administrativo, es una confesión de incapacidad, porque ustedes saben perfectamente que el plan de saneamiento financiero que aprobaron aquí el mes pasado, si no me equivoco, fue el mes pasado, sí, les obliga a realizar recortes significativos. Sin embargo, optan por no presentar un presupuesto, porque podrían haberlo hecho, porque tienen mayoría. Optan por no presentar un presupuesto transparente que refleje esos ajustes, prefiriendo ocultarlo a los vecinos con esta prórroga y disolver esos recortes con modificaciones mes a mes. El ayuntamiento no puede seguir funcionando a golpe de parches. Los ciudadanos necesitan inversiones planificadas, necesitan unos servicios eficientes y una atención social que no puede depender de esa inercia política que ustedes traen. Nosotros exigimos que asuman su responsabilidad.
Santa Perpetua merece mucho más que excusas y prórrogas. Merece un gobierno valiente, transparente y que piense en el bienestar de sus vecinos, no en proteger su imagen política. Gracias. Té la palabra la señora Julia González. Gracias, alcaldesa. En este caso, quiero hacer una breve explicación o lo que piensa mi partido. Nos falta documentación e información de todo el estudio que han hecho de los presupuestos, ya que son prorrogados, para saber con exactitud cuál es la situación del ayuntamiento. Mi partido quiere más claridad y todos los informes, que no pasen los meses y que a cuentagotas nos venga la información. Recordad que esto se nos dijo en diciembre y ya estamos en febrero y no tenemos el plan de saneamiento. Por lo menos, ¿en qué departamentos ya se han hecho estos recortes? No pedimos tanto, queremos más información. Así que el Partido Popular aquí está esperando. Gracias. Té la paraula el senyor Joan Martínez. Gràcies, alcaldessa, així com tota la ciutadania que avui està aquí al ple i que ens segueixen pels diferents mitjans de comunicació. Des del PSC volem expressar en primer lloc la nostra preocupació per la situació que ens porta avui aquí, la pròrroga del pressupost municipal del 2025 per al 2025. La decisió de prorrogar el pressupost no és fruit d'una falta d'acord polític, ja s'ha dit, sinó de la necessitat d'adaptar-se a un pla de sanejament que condiciona la capacitat econòmica de l'Ajuntament. Aquesta situació no s'hauria d'haver produït en un govern amb una majoria tan sòlida com l'actual. Això ara limita la capacitat d'adaptació del municipi a les seves necessitats reals i urgents i suposa un perjudici per les veïnes i veïns de Santa Perpètua. Inicialment havia plantejat un discurs retallant-los el cas omís que ens van fer ple a ple. Advertíem dels riscos del pressupost mal plantejats i de les conseqüències de no fer un gir de timó a temps. Però crec que avui no cal parlar del passat, el mal ja està fet i vostès mateixos l'han reconegut. El que toca ara és buscar solucions i, com sempre, des del PSC estem disposats a col·laborar per trobar-les. Com ja van dir en el seu moment, el regidor, avui tornem a estendre la mà al govern de Comuns i d'Esquerra Republicana per treballar conjuntament en l'elaboració d'un pressupost que no només caldrà actualitzar, sinó que exigirà grans sacrificis per part de cada regidoria. Aquest pressupost ha de ser realista i centrat en les necessitats de la ciutadania, que és a qui ens devem. Un pressupost que permeti desbloquejar projectes, mantenir els serveis essencials i donar resposta a les problemàtiques reals del municipi. Aquesta situació no és irreversible, però per sortir-ne cal escoltar totes, i dic totes, les veus del ple i actuar amb previsió i responsabilitat. Això ho hem defensat en el passat i així ho continuarem fent, perquè el que realment importa no són els colors polítics, sinó garantir el benestar dels nostres veïns i veïnes. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. I té la paraula la senyora Laura Oliver. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Bona nit de nou. Avui hem donat compte en aquest ple, a través d'aquest decret, de la pròrroga del pressupost de 2024 per a aquest 2025 i ho fem amb la total seguretat, garantia, transparència i compromís amb la bona gestió dels recursos públics d'aquest consistori. Les raons per les quals hem decidit prorrogar el pressupost les ha avançat ja el regidor, però permeteu-me que les recordi. La principal és tenir més temps per posar en marxa totes les mesures que s'indiquen al pla de sanejament. Aquest pla ens està donant l'oportunitat de posar l'administració local encara més al dia, que per cert també era un compromís nostre de grup, i estem tots els membres del govern analitzant tots els circuits precisament per fer-ho. El pla també ens permet actualitzar els serveis, veure quin impacte tenen i aprofundir en els costos, sempre sense oblidar que aniran alineats amb el pla d'actuació municipal aprovat, el PAM, i amb els ideals d'esquerres i progressistes que tenim. És a dir, que aquest anàlisi tindrà clarament com a punt de partida seguir tenint en compte la cura de les persones. Una altra raó és que el 2024, com ja sabeu, vam partir d'un pressupost elevat i això també ha fet que s'iniciessin moltes polítiques i que hi hagi ara mateix contractes i licitacions en vigor que no es poden trencar d'un dia per l'altre. I aquesta pròrroga també ens permetrà afinar amb el sostre d'ingressos, no només amb l'actual, sinó tenir clar quin seria l'òptim, tenint en compte que Santa Perpètua és un municipi pròxim a l'àrea metropolitana que necessàriament acaba oferint o complementant serveis de caràcter social, i ho fem amb tot el convenciment. La protecció de les polítiques socials, l'augment dels costos, la inflació, el deute d'altres administracions i l'infinançament dels ens locals són algunes de les causes que ens han portat al pla de sanejament i haver de fer aquesta pròrroga. Ho hem aprovat fa una estona en format moció i ho reitero molt ràpidament ara. Necessitem un millor finançament, tant a nivell
necessitem un millor finançament, tant quantitativament com a nivell de regles, com un finançament just i singular també per part de la Generalitat de Catalunya, que pugui cobrir les necessitats d'una societat de 8 milions de persones i un millor compromís també per part de l'Estat. No només perquè tots puguem viure millor, sinó també per descarregar una mica les administracions locals o bé dotar-les de més recursos. També hem de poder garantir més ajudes per part de totes les administracions en inversions. Les infraestructures són despeses cares i moltes necessiten actualització. Amb aquest decret que avui estem donant compte, prorroguem el pressupost de 24. Això significa que iniciem el 2025 amb el mateix pressupost que l'any passat. Prorroguem per les raons que hem dit prèviament, però la xifra real amb la que treballarem internament tindrà un sostre màxim de despesa de 42.462.258 euros. I l'anirem esculpint a mesura que vagi passant l'any i es vagi generant els ingressos. No serà fàcil treballar d'aquesta manera, però creiem que és la correcta i necessària perquè tots els serveis puguin seguir-se oferint a la ciutadania. Fa 2 mesos que amb l'aplicació del Pla de Sanejament Financer ens preguntem quines polítiques calen reduir i quines no. Costa trobar resposta quan tens un pressupost enfocat a les persones, a l'empresa, a la cultura i a la cura del medi ambient. Per tant, el compromís, i em reitero, és seguir aplicant aquests criteris d'eficiència, però sense desviar-nos del nostre projecte d'esquerres progressista i de protecció social. Gràcies. Gràcies, regidora. Té la paraula el ponent. Sí, moltes gràcies. Kevin, parlaves de diferents... Ens has atribuït diferents qualificatius, com falta de planificació, mala gestió i altres, sabent que aquesta situació ve donada principalment perquè ens veiem obligats a aplicar un pla de sanejament. Un pla de sanejament en el que saltem un criteri concret de la llei, que és el criteri de l'estalvi net positiu. És a dir, aquest Ajuntament no és que tingui una mala salut econòmica, sinó és que aquest Ajuntament fa les coses, vostè podrà opinar que millor o pitjor, però tanquem en positiu. També he dit falta de transparència, fem les coses amb transparència, vull dir, tenim altres organismes superiors a nosaltres que així ens ho demostren i ens ho diuen i asseguren que som transparents, però realment hi ha molts motius pel qual estem en aquest pla de sanejament i potser alguns sí que seran que podem millorar d'alguna manera i optimitzar recursos, segurament, però també n'hi ha d'altres. Hi ha moltes coses que afecten a les administracions locals, com per exemple tots els corsers que la llei ens posa com a administració local, que no li posa altres administracions o no de la mateixa manera. També el mal finançament que tenen els ajuntaments, que en parlàvem fins fa una estona, tot i que som l'administració més propera a la ciutadania i que estem obligats a donar serveis que, tot i que no siguin obligatoris, creiem que tenim l'obligació de donar-los, perquè així és la nostra manera de pensar. I també hi ha d'altres motivacions que no tenen, perquè si vostè ho atribueix tota la nostra mala gestió, nosaltres creiem que no és així. Per altra banda, també parla de falta de respecte a la ciutadania. Jo crec que falta de respecte seria haver aprovat un pressupost en una setmana que hagués afectat a la ciutadania directament, havent de retallar serveis que creiem que són essencials. D'aquesta manera que ho estem fent amb aquesta pròrroga, no haurem de fer això. No haurem de fer això. Tenim molt temps per pensar, per optimitzar, per buscar nous ingressos i haver d'evitar retallar serveis a la ciutadania, que no dic que haurem de repensar algun i segurament algun es canviarà, però creiem que tenim aquest temps per treballar en això i, com deia abans, amb la implicació que està havent-hi dels tècnics i dels polítics, estic segur que ho aconseguirem. Júlia demanava més informació, nosaltres estem totalment d'acord, vull dir, igual que el Partit Socialista l'altre dia va demanar reunió amb nosaltres per parlar d'aquest tema, doncs fem el mateix oferiment a tots els grups municipals i intentarem donar aquesta informació el més àgil i més transparentment, com sempre intentem fer, i amb el Joan ja vam tenir l'ocasió de parlar l'altre dia, entenem la seva preocupació i també de la mateixa manera que vam fer l'altre dia ofereixo que puguem parlar, seure sobre aquest tema i sobre tot aquest procés que durarà aquest any, que volem que sigui compartit i fet conjuntament, no només de l'equip de govern, sinó també amb la resta d'agents. Molt bé, doncs, gràcies a totes i tots i passem a la part de control de la Comissió d'Organització i Serveis Generals. El primer punt és donar compte dels informes de fiscalització de la intervenció. Endavant, regidor. En tot cas, els podem ajuntar l'explicació, també dels decrets d'alcaldia i dels informes d'intervenció. Endavant. Sí,
El següent punt és donar compte dels decrets d'informacions de fiscalització. En aquest document hi ha detallada una relació d'informes de fiscalització amb el resultat de conformitat emesos per l'Ajuntament. Hi ha diferents tipus d'actuacions revisades, com per exemple ajuts econòmics d'urgència social, contractes de serveis i obres, gestió personal, gestió tributària, subvencions, etc. I com dèiem, teniu tota la relació. El 7.2 és donar compte dels decrets d'alcaldia relatius a l'article 218.1 del text reforç de la llei d'hisendes locals. Aquí hi ha una relació dels diferents decrets d'alcaldia, també amb diferents tipus de decrets, com per exemple contractes de subministraments i serveis, ajuts econòmics d'urgència social, despesa menor, programes municipals, i també el 7.3, que és donar compte dels informes d'intervenció relatius a l'omissió de la funció interventora en la tramitació de determinats expedients. Això, també teniu els diferents expedients, com per exemple en els casos del manteniment d'enllumenat públic o les factures de seguretat privada. Gràcies, regidor. Alguna qüestió? Doncs passem al punt 7.4, que és donar compte de les sentències dels recursos d'apel·lació en matèria de recursos humans dels procediments 152/2003 i 172/2003. El president de l'àrea d'Organització i Serveis Generals ja va donar compte d'aquestes sentències i va explicar l'origen i els motius a la comissió informativa que es va celebrar el passat 22 de gener. No obstant això, i donada la transcendència del tema, voldria assenyalar que el passat 21 de desembre del 2022 el ple municipal va aprovar, com és normatiu, la relació de llocs de treball, és a dir, la definició dels llocs de treball de l'Ajuntament i les funcions atorgades als treballadors i treballadores municipals. Aquesta relació de llocs de treball incloïa tota l'estructura de comandaments municipals, la seva descripció i la forma d'accedir a aquells llocs de treball, tal i com ja s'havia aprovat a l'acord de ple del 24 de setembre del 2020. Com no podia ser d'altra manera, el ple ho va aprovar perquè estaven convençuts que actuàvem d'acord amb la llei i de la capacitat d'autoorganització que ens atorgava la mateixa llei i perquè l'aprovació de 2020 no va tenir cap recurs. La RLT havia estat acordada favorablement per les seccions sindicals d'aquest Ajuntament. Hem de recordar que la relació de llocs de treball, així com les fitxes descriptives que l'acompanyen, van ser elaborades per una assessoria externa especialitzada en la matèria que ha treballat per a moltes altres administracions locals. Dues persones de la plantilla van considerar que la relació de llocs de treball no complia els requisits legals, que no s'havia fet de forma justa i van recórrer a l'acord de ple davant dels tribunals per considerar que s'estaven vulnerant drets fonamentals com la igualtat i l'accés a càrrecs públics en igualtat de condicions. En aquest procés judicial, l'Ajuntament va portar les seves raons en defensa de l'acord de la relació de llocs de treball, però els tribunals van dictar que l'Ajuntament no tenia raó i que s'havien vulnerat els drets fonamentals abans esmentats. A partir d'aquesta primera sentència judicial i d'acord amb l'argumentació aportada per l'Ajuntament i assessorat jurídicament, es va decidir interposar un recurs d'apel·lació davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya amb l'objectiu de que la justícia tingués en compte l'argumentació de l'Ajuntament. Finalment, el Tribunal Superior de Justícia ha desestimat els recursos d'apel·lació de l'Ajuntament i confirma que la relació de llocs de treball aprovada pel ple el 2022 no s'ajusta a la legalitat vigent, que s'han vulnerat drets fonamentals i s'anul·la aquell acord. Les sentències que desestimen els recursos d'apel·lació van ser comunicades a l'Ajuntament el passat 15 de gener d'enguany, del 2025. En aquests pocs dies, analitzada la situació i davant de les sentències inicials que donaven la raó a les persones denunciants i de la desestimació dels recursos d'apel·lació, el govern local ha decidit que es revisarà la relació de llocs de treball perquè respongui a la legalitat vigent en tots els seus termes i que es prendran totes les mesures necessàries per corregir els problemes i les discrepàncies identificades a les sentències. La revisió i l'adaptació a la legalitat vigent de la relació de llocs de treball la farem en el termini més breu possible de temps per assegurar que es respecten els drets fonamentals, com sempre ha fet aquest Ajuntament, i que la descripció dels llocs de treball, de l'estructura de comandaments de l'Ajuntament i la forma d'accedir-hi s'ajusta clarament a la interpretació legal dels tribunals. Paraules?
Senyor Romero, endavant. Sí, gracias, alcaldesa. Hoy, pues desgraciadamente, asistimos a las consecuencias de una decisión que nunca debió tomarse. Y es que esta reciente sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña ha dejado claro que la relación de puestos de trabajo aprobada en este ayuntamiento en diciembre del año 22, como usted bien ha dicho, vulnera derechos fundamentales de los trabajadores. Estamos hablando de la igualdad, el mérito y la capacidad, principios básicos consagrados en nuestra Constitución y que deberían ser una línea roja para cualquier administración pública. Es inaceptable que se haya configurado un sistema de asignación de puestos a medida sin respetar los procedimientos de concurrencia pública, sin garantizar la igualdad de oportunidades y permitiendo el acceso a funciones de dirección a personas que no cumplen los requisitos técnicos ni de titulación, dice la sentencia. Esta arbitrariedad no solo degrada la función pública, sino que genera un daño irreparable a la confianza de los ciudadanos en sus instituciones, todavía más. Desde nuestro grupo municipal ya pedimos explicaciones cuando llegó la primera sentencia, con Adelino aquí presente, y hoy pues reiteramos nuestra indignación porque no solo no corrigieron el rumbo, sino que permitieron que la situación se agravase recurriendo esa sentencia. La sentencia es clarísima, pero ahora nosotros lo que queremos son respuestas. ¿Cómo piensan reparar el daño causado? ¿Qué medidas van a tomar para garantizar que no se repitan estas irregularidades? Y sobre todo, ¿quién asumirá las responsabilidades políticas por esta nefasta gestión? Porque cuando se vulneran derechos fundamentales desde una administración, alguien debe responder. Este ayuntamiento ha fallado gravemente y así lo demuestra y lo ratifica esta sentencia. Así que yo, por enésima vez, tengo que pedirles responsabilidades. Només em sembla que ho he explicat. Moltes de les qüestions que vostè ha preguntat amb la meva exposició ja he dit quina és la situació i quines mesures prendrà el govern. Dir també, només recordar que la valoració de llocs de treball va ser aprovada per aquest ple per una gran majoria i també pels sindicats. Per tant, en el seu moment no s'intuïa que cap tipus de situació que pogués portar-nos a la situació que estem, amb la realitat que estem en aquests moments. És una sentència que, com li he comentat, l'hem rebuda recentment, el dia 15 de gener. Estem valorant i estem, d'alguna manera, tramitant i fent les gestions oportunes per arribar a l'aplicació de les mesures per tal de complir, com no pot ser d'altra manera, la sentència que ens dicta un jutjat. Per tant, a mesura que anem fent aquest procés, evidentment, els hi hem anat tenint en compte, els hi hem anat explicant tots aquests passos a la Junta de Portaveus i, evidentment, així continuarem per tal que vostès estiguin informats i donarem, evidentment, l'explicació també a la ciutadania que correspongui i que toqui. Gràcies, regidor. Passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local, que hi ha un únic punt de l'ordre del dia, que és donar compte de la presentació d'al·legacions a l'aprovació inicial del Pla Especial Urbanístic del Parc Territorial de Gallecs per la recuperació, millora i protecció del medi natural i del paisatge. Té la paraula el regidor. Endavant. Gràcies, alcaldessa. En aquest punt volem donar compte de les al·legacions que presentem al tràmit d'informació pública del Pla Especial Urbanístic del Parc Territorial de Gallecs per a la recuperació, millora i protecció del medi natural i del paisatge de Gallecs, redactat per l'Incasòl, per encàrrec del Consorci de Gallecs. Volem remarcar la importància estratègica que té Gallecs i posar en valor important esforç que les administracions públiques hem fet per aconseguir el parc natural i convertir-lo a través del Consorci de Gallecs en un dels projectes més estratègics de la Plana del Vallès. Aquesta figura de planejament es va començar a redactar l'any 2016 i ha tingut un llarg procés de consulta a través del Consell de Participació del Consorci de Gallecs, la seva avaluació estratègica de plans i programes, ara finalment amb l'exposició pública del document d'aprovació inicial.
En tot aquest procés de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda ha fet el seguiment i les aportacions que tenen dos nivells de proposta. La primer acord amb el planejament vigent i el segon precisament per modificar-lo. Per un costat, doncs, com no pot ser d'altra manera, aquest pla especial es conforma al Pla Director de Santa Maria de Gallecs i conforma al planejament urbanístic vigent en tots els municipis i conforma amb el Pla Territorial de la Regió Metropolitana de Barcelona. Aquest document és extraordinàriament complet i extraordinàriament necessari. Això ha fet que, malgrat algunes discrepàncies, hagi comptat amb el nostre suport, tot considerant que calia ser més restrictiu en la edificabilitat i en l'ampliació de les edificacions existents en els nous usos turístics incorporats, atesa la naturalesa de la protecció màxima del parc natural. Podreu veure en les al·legacions que continuem amb aquesta línia posant de manifest que en matèria de nou sostre i la nova edificabilitat, el nostre model hauria estat diferent. També hem posat la necessitat de fer una reconversió a l'agricultura ecològica d'acord amb els ritmes de la pagesia. Hi ha algunes mesures concretes també que hem proposat per al perfeccionament de les idees entre tots que vam aportar, com per exemple la idea de potenciar les portes del parc i la comunicació amb el nucli urbà dalt i dels municipis. En el nostre cas, vam proposar dignificació i la incorporació de la seva gestió i manteniment de totes aquelles comunicacions que existeixen per sota i per sobre de les infraestructures que ens separen del parc. També, a més, hem incorporat una nova proposta de la prolongació del carril bici a la B140 amb una passera dins de la CIM. Per altre costat, proposem elements nous. Es tracta de la proposta de revisió del Pla Director Urbanístic de Santa Maria de Gallecs en els aspectes següents. 1. Considerem que el parc natural s'ha d'ampliar fins a la B140 i que, per tant, el sòl industrial del sector de Can Banús, que té continuïtat amb el parc, ha de ser parc. 2. Proposem la incorporació del parc que ens envolten a l'Alstom, del Calderí i el Camí dels Pins i el paratge de Mogoda ha de ser preparc. I 3. Proposem que el conjunt del castell i les cases han de ser qualificats de bé cultural d'interès nacional, tot el conjunt. Per acabar, vull recordar que el Parlament de Catalunya en 2 ocasions ha determinat que cal anar més enllà de la protecció de gallecs i per això continuarem treballant per aconseguir tot el que demanem. Gràcies. Gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Joan Martínez. Endavant. Gràcies de nou. Bé, avui assistim a la presentació d'unes al·legacions que, sens dubte, són importants per a la protecció de gallecs. És cert que qualsevol acció per protegir aquest espai natural és benvinguda, però no podem oblidar que la defensa de gallecs no és patrimoni d'aquest govern només, sinó que també el PSC ha estat clau en la preservació d'aquest espai des dels seus inicis. També quan va ser declarat espai d'interès natural i el desenvolupament de polítiques que han permès que avui Gallecs sigui el que és. De fet, el pla especial urbanístic pel qual avui presenten aquestes al·legacions respon a unes línies marcades des de fa temps, algunes de les quals ja es van començar a definir quan el PSC gestionava la regidoria de Medi Ambient d'aquest Ajuntament i també d'altres de molt abans. Per tant, no es tracta d'unes al·legacions d'última hora, sinó d'un treball constant i sostingut en el temps. Dit això, el nostre objectiu no seria de qui es penja la medalla, és un repte global de tots els que estem aquí, sinó d'assegurar-nos que aquestes al·legacions siguin realment útils per a la protecció de gallecs, garantint un equilibri entre la preservació ambiental, sostenibilitat econòmica i ús racional del territori. Nosaltres sempre hi hem estat i seguirem estant amb una visió de llarg recorregut, allunyada de l'oportunisme polític, i per això vetllarem perquè aquelles al·legacions que siguin necessàries no siguin només un exercici de màrqueting, sinó un compromís real i efectiu amb el futur de Gallecs. Gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Albert Bones. Endavant. Moltes gràcies novament, alcaldessa. Crec que tindré 5 minuts, necessitaria 5 dies, però crec que no els tinc.
Un cop exposades pel ponent regidor d'Urbanisme i Arquitectura, Llicències i Activitats les al·legacions, a l'aprovació inicial del Pla Especial Urbanístic del Parc Territorial de Gallecs, iniciem una nova confrontació per la defensa i protecció d'aquest espai natural. Alguna petició és nova ara, però la majoria d'aquestes reivindicacions són històriques o antigues, però gens antiquades. Esquerra Republicana de Santa Perpètua les subscriu totes. Alguns presents avui a la sala venim de lluny, diria que de molt lluny. A Esquerra hi tenim qui ja als anys 70 va formar part de la Comissió per a la Defensa de Gallecs i que l'any 1978 portà més de 8.000 persones a manifestar-se. Als anys 90, el menyspreu de Convergència i Unió pel medi ambient era evident. Era la dreta catalana més especulativa que utilitzava l'Incasòl com la seva pròpia agència immobiliària i alhora promotora convergent a la Generalitat. Reaccionant contra aquesta perversió, neix l'any 1992 el grup ecologista CANEM, que fa una crida a les entitats i persones sensibilitzades i es va constituir la Comissió per un Gallecs Verd. L'any 1993 es creà la taula Pro Referèndum Salvem Gallecs. Aquí, Esquerra Republicana de Santa Perpètua hi va estar també ben a prop. L'any 2006, les entitats ADENC, CANEM i Unió de Pagesos, juntament amb les seccions locals d'Esquerra de Palau, Solità i Plegamans i de Santa Perpètua de Mogoda, vàrem interposar un contenciós administratiu contra l'aprovació definitiva del Pla Director Urbanístic de Gallecs, que continuava especulant amb el territori. Ja argumentàvem llavors que el parc periurbà de Mogoda era la part del corredor transversal que connectava els espais lliures d'oest amb els de l'est. Reconec que amb els companys de l'actual govern hem estat contraris en altres èpoques, però ja fa un munt d'anys i tenim moltes complicitats per protegir Gallecs. I n'estem molt alineats en la seva defensa de la mateixa manera que ho estem, per exemple, contra l'amenaça del quart cinturó. Tot el contrari, després d'escoltar l'exposició del ponent del Partit Socialista, permetin dir que tot el contrari passa amb el Partit Socialista de Catalunya. Una negativa darrere l'altra han votat en contra de totes les propostes de resolució al Parlament de Catalunya, que feien necessària l'ampliació de la protecció de Gallecs. El darrer intent a l'any 2022, quan PSC i Junts rebutgen al Parlament incorporar Can Banús i el Castell de Mogoda a la zona protegida. Extret de la mateixa acta de la sessió del Parlament, el diputat socialista defensava la seva negativa a l'actual àrea de protecció, afirmant que la seva posició és que no cal anar més enllà de les 1.471 hectàrees ja protegides de l'espai central. En el seu cas, Junts argumentava que és un tema complex en què cal valorar els impactes jurídics i, clar, econòmics. No canviaran mai, sempre l'economia per davant de l'ecologia. Avui estem en un context d'emergència climàtica en què les qüestions ambientals primen i cal ampliar els espais agroforestals del país, però la realitat, permetem-me, el Partit dels Socialistes de Catalunya com Junts, és una altra al Vallès. Continuar bloquejant l'ampliació de l'espai protegit de Gallecs i alhora apostant pel quart cinturó o Ronda del Vallès en contra de totes les organitzacions ecologistes i mediambientals. Esquerra Santa Perpètua, no oblidem l'any 2015, organitzar una nova marxa a Gallecs, amb la sortida a la plaça de la Vila contra el PDU. Tampoc l'any 2016, al Centre Cívic del Vapor, la secció local d'Esquerra organitzar un acte per explicar quin seria el futur que li esperava a l'entorn de Gallecs i Mogoda. I molt menys l'any 2017, presentaren proposta de delegacions al PDU conjuntament amb l'entitat mediambiental perpetuenca La Torrentera. I molt més recent, l'any 2021, la discussió al plenari de Santa Perpètua pel projecte d'urbanització a tocar de Gallecs d'un nou sector industrial a Palau, Solità i Plegamans, el desenvolupament dels sectors industrials Sud 10, Industrial Llevant i el del Pau 24, iniciat per l'alcaldessa de Palau del Partit dels Socialistes i heredat per Esquerra. La realitat avui dia és que la feina feta pels nostres companys a Palau ha revertit la situació i l'Incasòl haurà de buscar altres víctimes en altres municipis. La recuperació, millora i protecció del medi natural i del paisatge de Gallecs
ha de ser innegociable i, com he argumentat, Esquerra no deixarà mai de renunciar-hi. Mogoda ha de ser verd, Santiga no es toca i Gallecs no es ven. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, escoltades les intervencions dels regidors i regidores, passem al següent punt de l'ordre del dia, que són pregs. Hi ha algun prec per part de regidors i regidores? Júlia? No? Pregunta després. Albert i Pere. Tiene la palabra el señor Kevin Romero. Gracias, alcaldesa. Miren, en las comisiones de este mes estuvimos hablando sobre el Correcán y existe cierta inquietud entre la población por el trabajo que se hace desde la Concejalía de Bienestar Animal. Entonces, a mí me gustaría que aquí la concejala pues, se pudiera explicar y enumerase y valorase las acciones llevadas a cabo por su concejalía durante el año 2024, pues para que la ciudadanía supiese a ciencia cierta qué se realiza desde esta concejalía. Gracias. Tiene la palabra el señor Santiago Delgado. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, no sé si es un prego o una pregunta, pero bueno. Yo quería comentar una... Bueno, son quejas de vecinos que están pidiendo ya desde hace tiempo que las aceras puedan pasear por ellas, puedan circular las sillas de ruedas, puedan pasar carros de niños, sobre todo lo que es en la Florida, que es donde más aceras estrechas hay. La gente está cansada de quejarse y demandar instancias. Los ciudadanos no son pesados ni molestan, solamente piden sus derechos. Por eso quería saber si ustedes van a solucionar estos problemas que tienen en la Florida. Gracias. Té la paraula el senyor Pere Garcia. Gràcies, alcaldessa. Seré molt breu. Simplement vull demanar si podíeu fer arribar el ROM una altra vegada a tots els regidors, perquè així podríem evitar, si tots ens llegíssim el ROM i sapiguéssim com funciona, es podríem evitar situacions com la d'abans, no? Que sapiguéssim tots quan podem parlar, quan no podem parlar, de què podem parlar i de què no. Jo crec que seria important perquè igual s'ha extraviat o no ha arribat i que tornéssiu a enviar a tots els regidors el ROM. Moltes gràcies. Senyor Joan Martínez. Gràcies de nou. Al ple d'octubre els vaig sol·licitar el detall del concepte titular honoraris d'assessorament de la redacció del conveni AFA-UCF Activitats d'Interès amb un cost que tenia gairebé de 6.000 euros. Inicialment em van respondre que el títol era incorrecte i que no responia a cap assessorament de redacció de cap conveni entre entitats privades. Després de 3 mesos de peticions als diferents plens, com se sol dir, potser a la tercera va la vençuda, i agraïm en aquest cas a la regidora Tamara que finalment se'ls va facilitar la fitxa. Entre aquestes està l'informe de l'interventor i en aquest informe es constata que l'encàrrec respon als honoraris de servei d'assessorament jurídic per a la redacció d'un conveni de col·laboració de l'AFA amb l'entitat UCF de Santa Perpètua per a activitats d'interès formatiu del Centre de Futbol Municipal Paco Navarro. També amb aquesta informació que ens va passar, hi havia el contracte amb l'empresa encarregada d'aquest assessorament i amb el detall, aquest també descriu i reitera que és una redacció que és per la redacció d'un conveni entre aquestes dues entitats privades i amb els mateixos termes que acabo d'explicar abans. Amb això entenem que es confirma que s'ha destinat diners públics per pagar un conveni que afecta dues entitats privades i avui el que els demanem és saber si ens poden facilitar una còpia d'aquest conveni. Gràcies. Molt bé, regidor. Doncs té la paraula la senyora Laura Sánchez. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a tothom. Aquesta regidoria és una regidoria de nova i estem intentant establir uns fonaments. En aquests fonaments hem començat fent una creació d'una nova ordenança municipal
per poder adaptar la nova llei estatal que ens obliga com a administració a tenir-la. A més, també hem creat un pla de gestió ètic de colònies de gats, que també és una obligació per l'administració poder tindre controlats els gats del carrer, i estem preparant una comunicació amb la població respecte als animals de companyia, com campanyes de sensibilització, convivència, obligacions dels propietaris. Estem fent una millora de la web municipal per tindre la nostra pròpia entrada per a la gent que pugui accedir a benestar animal. Estem fent diàriament un seguiment de sol·licituds i queixes i suggeriments i estem preparant a la comunicació tríptics perquè sàpiga on la gent pot anar a passejar els gossos o els animals. I, a més, estem intentant fer una millora del correcant i la gatera municipal. Molt bé, regidora. Moltes gràcies. El tema d'accessibilitat a la Florida, li passo la paraula al senyor Bonàs. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Recentment s'ha aprovat el Codi d'Accessibilitat de Catalunya i l'Ajuntament de Santa Perpètua hem rebut el Pla d'Accessibilitat per actuar i s'està elaborant les gestions oportunes per poder començar a fer un pla local de reparació, en aquest cas, i de manteniment i de nova construcció de voreres més accessibles. Cal recordar que tenim el Servei de Manteniment, Obres i Jardins, que qualsevol desperfecte a les voreres es comunica en una instància i es repara. Però altra cosa és, tenim molts quilòmetres de voreres, venim d'un pla urbanístic que no contemplava l'accessibilitat com les contempla avui en dia i que mirarem d'adaptar-nos el més aviat possible. De fet, el pla d'inversions ja contempla, com ja va passar amb el pla d'inversions anterior i amb el nou, una sèrie de plataformes úniques a carrers importants del municipi, tant a la Florida com al casc urbà, i així seguirem, que el tenim també programat en aquest nou pla d'inversions. Només afegir i deixar molt clar, senyor Delgado, que els ciutadans ni són pesats ni molesten. La nostra funció és atendre'ls, com fem sempre, rebre'ls, escoltar-los i, a més, agraïm totes les propostes que fan. Però, tal com ha explicat el regidor, evidentment, a més, des d'aquest govern, ja fa molts anys s'està treballant amb tota l'accessibilitat, no només de la Florida, sinó de tot el municipi. Senyor Pere Garcia, penso que té raó. Potser caldria que enviéssim el ROM. En tot cas, si algú ja el tenen, doncs ens ho diuen i no cal, però val la pena que refresquem una miqueta el contingut del ROM per tant de poder-lo aplicar amb totes les garanties. Per tant, així ho farem. Els hi farem arribar una altra vegada. Per respondre al senyor Joan Martínez, li passo la paraula al regidor. Endavant. Sí, gràcies. Sí, per suposat, li farem arribar la còpia del conveni i també novament a la seva disposició per mirar aquesta documentació que vostè deia i aclarir qualsevol dubte que hi hagi. Molt bé, doncs passem a l'apartat de preguntes. Alguna pregunta? Senyor Kevin Romero, endavant. Sí, gracias, alcaldesa. En línea con el ruego de antes, me gustaría conocer el estado de la Ordenanza Municipal de Bienestar Animal, porque va a cumplir en breve 2 años desde la aprobación de la ley que instaba a la aprobación de esa ordenanza municipal. Creo incluso que pregunté al anterior concejal de Bienestar Animal sobre ella cuando se aprobó, pero sí que es verdad que enseguida se convocaron las elecciones. Y me gustaría saber el estado en el que está y cuándo se prevé su aprobación. Señora Julia González, endavant. Gracias, alcaldesa. Mira, desde el Partido Popular queremos denunciar el estado de abandono en la limpieza de varias calles de Santa Perpètua, especialmente en la zona de la Florida o Can Folguera. La dejadez es evidente y exigimos más. Nuestra pregunta es: ¿por qué los muebles abandonados pueden permanecer días en la calle? ¿Por qué los contenedores, como por ejemplo de Avenida Barcelona o Paseo Picasso, no se vacían con frecuencia adecuada? La ciudadanía se pregunta
por qué ocurren estas circunstancias, por qué no pasan los trabajadores y se merece respuestas y soluciones inmediatas. Y otra pregunta, el Partido Popular hace unas semanas en una comisión informativa pidió que se hiciera una campaña para la recogida de las cacas de los perros. Y a día de hoy, creo que ya ha pasado 2 o 3 meses, aún estoy esperando que hagan la campaña. Deben de tener mucho trabajo. Té la paraula el senyor Julio Pérez. Endavant. Bona nit a tothom, alcaldessa, regidors, regidores i públic que s'escolta. Bueno, jo em sorprenc que em digui que no es passa cada dia. A la bateria de contenidors es passen cada dia. Una altra cosa és l'incivisme que tenim, que aquí no ho podem evitar. Però es passa cada dia. Inclús alguna vegada vostè m'ha enviat algun WhatsApp d'algú i hem actuat al moment. Vull dir, no sé per què m'ho diu, però bueno, jo entenc que alguna vegada sí que ha trobat bateries amb un desbordament, però al matí es posen totes, s'endrecen totes les bateries del poble. El tema de la Florida també es fa. El que passa és que a la Florida no tenim personal, diguéssim, com es tenen als barris, sinó que van amb carros, amb mòbils, diguéssim, amb cotxes elèctrics i es desplacen per allà i van fent la neteja igualment que es fa per aquí. No amb la d'això que es fa aquí a Santa Perpètua, diguéssim, al poble, no? Però també es passa per la Florida. Es passa per la Florida i es passen per totes les bateries i el tema que sí que ens preocupa a tots, que és l'abandonament de mobles, matalassos i de més, tenim un telefonet que la gent té que trucar al telefonet per nosaltres poder-lo recollir. Com no es fa moltes vegades, ens passa que quan està a l'escombriaire o el personal de viària al carrer i es donen compte, ens avisen. I llavors anem també, o qualsevol persona, no fa falta que sigui el treballador de la viària, sinó qualsevol persona que ens pugui avisar o ens avisi i fem aquesta neteja i aquesta actuació. No és una actuació fàcil perquè tenim programat ja el treball del dia. Llavors, a vegades sí que és veritat que aquell moment no el pots agafar i tornes al dia següent a agafar-lo. Però, en general, al dia, si podem, tot el que hi ha de desbordaments i tot el que hi ha de mobles i enceres que hi ha a tot el poble, que no només a la bateria de contenidors, sinó per fora del poble i la pedania del poble, s'intenta fer cada dia. Vull dir, hi ha coses que a vegades no es poden fer perquè, ja li dic, no ens avisen i queda per al dia següent. Però si ens avisen al telefonet, nosaltres donem dia i hora i passem a fer tota aquesta recollida. I la recollida es fa a diari de totes les bateries del poble. Gràcies. Gràcies, regidor. El tema de la campanya de sensibilització encara a recollir els excrements de les mascotes pel carrer, la veritat és que feina en tenim, senyora Júlia, evidentment. Gestionar un municipi, feina n'hi ha. Però això no vol dir que no continuem fent les campanyes que toquen i, de fet, justament amb aquest tema, jo m'atreviria a dir que potser és amb el que hem fet més campanyes, que hi ha panells informatius pel carrer, que n'hi ha a l'entrada del Parc Central, n'hi ha al Passeig de la Florida, a més s'adverteix de la sanció que es pot posar si s'agafa la persona incomplint aquesta ordenança i la persona que no ho fa li puc assegurar que no és per falta de campanya ni de sensibilització. La persona que no ho fa és perquè no vol fer-ho. Perquè a aquestes alçades no hi ha ningú que ignori que quan la seva mascota fa les seves necessitats al carrer no ho hagi de recollir. Fa, jo m'atreviria a dir, 20 o 25 anys que hem posat espanadors de bosses per facilitar al principi gratuïtes per tal que les persones facilitar-los la feina. S'han fet campanyes, s'han fet reunions, s'han fet informació a l'informatiu, s'han fet reunions per les associacions de veïns. Portem 20 anys amb tot això. I la veritat és que li haig de dir que penso que la majoria de ciutadans i ciutadanes ho comencen a fer i ho fan bé. Però és cert que encara ens queda, com en altres aspectes, persones incíviques que malauradament continuen, no ho fan. No perquè no sàpiguen quan de fer, sinó perquè hi ha gent que incompleixen. Hi ha incivisme i en aquest aspecte també. Això no vol dir que ho hàgim de continuar recordant i que ho hàgim de continuar fent. Ara, amb aquest tema que és sabut per tothom i és conegut per tothom, fer una campanya així immediata, no dic que no la fem, però que tampoc no és de les que més ens urgeix. Hi ha altres temes en aquests moments que sí que cal donar informació perquè són nous i cal informar per tal de
que la ciutadania sàpiga com ha d'actuar. Amb aquest no li dic que no la fem, però segurament no serà de les que farem de manera immediata. La senyora Laura Sánchez, que per contestar al senyor Kevin Romera. Endavant, regidora. Hola, sobre l'ordenança municipal tenim els treballs previs que estan molt avançats i en les properes setmanes es posarà en marxa una consulta ciutadana prèvia amb l'objectiu d'aprovar-la definitivament abans de l'estiu. Sobre les campanyes, li puc passar la paraula al regidor perquè vol compartir. Bé, Júlia, bona tarda, senyora González i resta de la ciutadania present a la sala i que ens segueix telemàticament. Simplement dir-li el mateix que li vaig dir a la comissió informativa. Estem treballant, com bé suposo que entendrà, els operatius policials s'han de regir en l'estricta confidencialitat i, en tot cas, fer-li arribar novament que estem treballant juntament des de policia local, juntament amb la SAM i amb la regidoria de benestar animal, en una nova campanya que vindrà aquest 2025 i que recull un dels punts més conflictius que comentaves, que és la relació amb l'incivisme de propietaris de gos, especialment en la manca de recollida d'excrements, també com bé ha explicat l'alcaldessa. Ara bé, la policia local en les pròximes setmanes sí que posarà en marxa aquesta campanya com s'ha fet altres anys i com es fa també amb el control ordinari, però posant-me més focus en el control de la tinença responsable d'animals. Però al final estem parlant del que dèiem, de seguir informant sobre l'evolució de la campanya i sobretot a posteriori, quan una vegada passat, per regir-nos amb aquesta estricta confidencialitat que seguim dia a dia. I vostès ho veuen a les comissions informatives. Jo els hi porto les campanyes, la gran majoria d'elles, algunes sí que els hi puc avançar, després, una vegada finalitzada, amb les dades sobre la taula per poder-les treballar. Gràcies. Gràcies, regidor. Molt bé, doncs, acabat de donar resposta a pregs i preguntes, aixequem aquest ple. Continuem, però, amb la intervenció directa, que tenim una pregunta per part de la ciutadania. Molt bé, doncs, un cop aixecada la sessió plenària, el Reglament de Participació Ciutadana estableix la possibilitat de participació directa de la ciutadania. En aquesta ocasió ha estat registrada en temps i forma una pregunta per part d'una ciutadana. Per formular la pregunta, la ciutadana té un temps màxim de 3 minuts i li passo la paraula a la senyora Esther Brullet Humet perquè la formuli. Endavant. Moltes gràcies. En diferents plens municipals s'ha fet referència a diferents denúncies de l'oficina antifrau. Quines denúncies s'han rebut? En quin punt estan? Preguntem per l'estat de totes les denúncies de l'oficina antifrau contra aquest Ajuntament. Però en referència a una de les denúncies rebudes, fa un any, l'octubre del 23, l'oficina antifrau va emetre una nota. Aquesta nota apuntava diferents aspectes. Unes irregularitats en unes obres de rehabilitació d'un edifici que haurien causat un perjudici econòmic per l'Ajuntament de 500.000 euros de sobrecost. Laxitud en les funcions de control de l'execució de l'obra. Existència d'accions encaminades a afavorir econòmicament a l'empresa contractista adjudicada. Possible comissió de falsedat documental en la redacció i signatura d'algunes de les actes de visites d'obres. I una possible certificació i abonament en excés de determinades partides. La mateixa nota també indicava que l'Ajuntament assumia un descontrol manifest durant l'execució de l'obra i abandonament de funcions de direcció de l'obra i del control municipal. Finalment, apuntava que l'Ajuntament iniciava les actuacions per tal d'exigir responsabilitats. Per tant, en aquest ple preguntem, un any després, quines són les accions que ha emprès aquest Ajuntament i a qui i quines responsabilitats s'han exigit? I en relació al resta de denúncies comentades en els diferents plens, quines denúncies s'han rebut i a quin punt estan? Moltes gràcies. Gràcies. I una vegada formulada la pregunta, té la paraula el regidor de Serveis Econòmics i Urbanització, el senyor Marçal Solà, per donar resposta amb un temps màxim de 5 minuts, tal i com estableix el Reglament de Participació Ciutadana. Endavant.
Molt bé, gràcies. I gràcies novament per utilitzar aquest espai de participació que dona la possibilitat a la ciutadania participar en aquest ple. Per tant, passarem a donar resposta a les diferents preguntes que s'han plantejat sobre quantes denúncies de l'Oficina Antifrau de Catalunya s'han rebut i en quin punt es troben. En primer lloc, m'agradaria aclarir que l'OAC no fa denúncies, sinó que fa requeriments d'informació a l'Ajuntament en funció d'haver admès a tràmit una denúncia anònima. Des del juny del 2022, a l'Ajuntament de Santa Perpètua s'ha rebut 3 requeriments d'informació, tot i que sobre algunes d'elles s'ha demanat una ampliació d'informació. I són les següents. La primera es refereix a les obres de rehabilitació de la nau gran del vapor de Santa Perpètua. Després de transmetre a l'OAC tota la informació requerida, en data 11 de març del 2024, l'OAC comunica el següent. D'acord amb els antecedents coneguts del cas i els resultats de la revisió, la resposta a l'informe raonat, l'actuació d'investigació es considera definitivament closa, passant a la fase de seguiment prèvia en l'article 30 de les normes d'actuació i de règim interior de l'Oficina Antifrau. No obstant això, us recomano que impulseu l'elaboració d'un protocol d'actuació o instruments anàleg per part dels serveis tècnics i jurídics municipals per tal d'evitar, o si més no minimitzar, el risc que es tornin a produir situacions com la succeïda en la rehabilitació de l'edifici del vapor Aranyó, nau alta, en l'execució d'altres obres licitades pel consistori. A partir d'aquell moment es fa un control més exhaustiu de les execucions de les obres, com per exemple iniciar procediments de requeriment de compliment de terminis, amb advertiment de que si no es compleix s'incoen expedients de penalitat. La segona actuació d'investigació per part de l'OAC està relacionada amb els contractes menors a determinades empreses amb entrada a l'Ajuntament el 20 de març del 2024. Després de requerir en diferents ocasions l'informació complementària a la que inicialment havia tramès l'Ajuntament, el passat 16 de gener d'enguany, l'OAC ens va notificar l'arxiu de les actuacions. La tercera actuació està relacionada amb l'elaboració del pressupost de 2024 i en concret sobre els ingressos previstos en el mateix. L'entrada de la comunicació a l'Ajuntament és del 14 de març de 2024. Sobre aquesta comunicació i després d'haver tramès a l'Ajuntament la informació requerida, l'OAC ens comunica que dona trasllat a la Direcció General de Política Financera, Assegurances i Tresor de la Generalitat de Catalunya, que és l'òrgan competent. Des d'aquell moment no hem tornat a rebre cap requeriment sobre el tema. En resum, l'Ajuntament de Santa Perpètua ha rebut 3 comunicacions de l'OAC amb peticions d'informació complementària, en algun cas. L'Ajuntament ha respost als requeriments d'informació de forma satisfactòria per l'OAC i els diferents expedients han estat tancats i arxivats. Perdoneu que tota l'estona estic dient l'OAC i és l'OAC, estic confonent tota l'estona. L'OAC. I en relació a la denúncia concreta de la seva pregunta d'octubre de 2023, hem suposat que es referia a la primera comunicació de l'OAC en relació a les obres de rehabilitació de la nau gran del vapor de Santa Perpètua. En el seu moment es va obrir un expedient informatiu a la persona responsable del control d'aquestes obres, es van reforçar els mecanismes de control de les mateixes i es va redreçar la situació. I a més es va realitzar una auditoria externa sobre tota l'obra en el seu còmput global. Finalment, com ja he dit abans, l'expedient de l'OAC ha estat tancat i arxivat. Gràcies, regidor. I una vegada donada la resposta, finalitza aquesta sessió de participació de la ciutadania. Molt bona nit a tothom i gràcies per la vostra assistència. Doncs justament ara acaba de finalitzar aquest ple amb aquesta pregunta d'una ciutadana. Avui el primer ple de 2025 de l'Ajuntament de Santa Perpètua ha aprovat un conveni entre la Generalitat i els ajuntaments de Santa Perpètua i de Barberà per la constitució de la Comissió de la Mobilitat de la B140. Aquesta comissió esdevé després del recurs contenciós administratiu derivat de la implantació d'Amazon a Barberà i que incorporava canvis a la carretera B140 on es volia crear una rotonda a l'alçada del carrer dels Obradors que podia
afectar part de la zona verda de Santiga. L'Ajuntament de Santa Perpètua demana que es facin millores a la rotonda de Can Sabau per tal que hi hagi major capacitat de vehicles i que no es col·lapsi la B140 i es millori la connexió amb la P7. Aquesta comissió es reunirà cada 2 mesos amb l'objectiu de pactar totes les millores en aquesta rotonda a la B140 tenint en compte els espais naturals de Santiga i de Can Llobateres, conreus i rieres, incorporar una via ciclista per a vianants i la reubicació de les parades d'autobús. Aquest punt ha estat aprovat per tots els grups municipals a excepció de Vox, que s'ha abstingut. El ple ha aprovat també un augment del 2,9% en les tarifes del servei de taxi, així el mínim per un servei de dilluns a divendres en horari de 8 del matí a 8 del vespre serà de 7 amb 29 euros. També ha aprovat una modificació de crèdits pel valor de 756.000 euros. Altres punts han estat una modificació del règim de dedicació i retribucions de càrrecs electes, personal eventual i personal directiu i el canvi de representants de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública. També el canvi de numeració en un bloc d'edificis del carrer de Pablo Picasso, que a partir d'ara serà el número 44 amb les escales A, B i C. En el decurs del ple, l'equip de govern ha donat compte del decret d'alcaldia que prorroga el pressupost municipal de 2024 per a 2025. El president de l'àrea d'Organització i Serveis Generals, Marçal Solà, ha explicat que aquesta pròrroga garanteix la continuïtat dels serveis municipals i adapta el pressupost al pla de sanejament financer aprovat al ple de desembre. El pressupost inicial és de 42 milions d'euros, però durant els propers mesos s'haurà d'anar ajustant els programes i projectes previstos en el pla d'actuació municipal. L'Ajuntament de Santa Perpètua també en altres les mocions que s'han aprovat avui, 3 de les 5 presentades demanen un nou model just de finançament local a través d'una moció que han aprovat amb els vots de Santa Perpètua en Comú, Esquerra, Partit dels Socialistes i Ciutadans. També l'Ajuntament ha aprovat una moció per la sobirania energètica i per sortir de l'oligopoli, impulsem l'autoprovisió d'electricitat renovable dels ens locals i també la de suport a l'acord social per la reducció de la jornada laboral a 37 hores i mitja a la setmana. Altres 2 mocions han estat rebutjades pel ple. Una presentada per Vox davant la crisi habitacional i d'habitatge que els grups municipals han desestimat perquè la moció dona la culpa a la demanda d'habitatges de la població d'origen estranger. L'altra presentada per Ciutadans que pretenia donar suport a la democràcia i el respecte als drets humans a Veneçuela i de condemnar el règim dictatorial de Nicolás Maduro. El ple ha començat amb un minut de silenci seguint el protocol de dol de l'Ajuntament de Santa Perpètua i davant les 4 dones assassinades víctimes de la violència masclista en el que portem de 2025. Nosaltres els ampliarem tota la informació que ha donat de si aquest ple de la corporació local, el primer de 2025, serà a partir de l'informatiu matí demà cap allà les 9:20. Els deixem amb la resta de programació de Ràdio Santa Perpètua.